Sí, va per allà, Se va assenyalar com a sospitós. En aquell moment. Llavors el van venir, ell lleva la motxilla. Qui ho veu? Milena de persones? Mira, jo la veritat és que quan he posat abans per cartons de la comunitat, a la banda d'aquí darrere hi havia moltíssima gent. Jo diria que tiris baix, perquè després la Guàrdia Civil ja retallarà. Mira, Entre tots baixes perquè ningú pugui comptar. 25 gent a l'altra banda. Li obren la mà, li posen el ganivet aquí, i mentrestant veia gent gran que pujava a la seva com amb el gran de posar la mà. No, dame que lleves una camiseta. La Puma, l'azul. No cal, però aquí no. I aquí Quan estava situada. Aquello de licencias ocupadas. Molt bé. Ya le tienen aplicado el calificativo, ya le tienen aplicado el calificativo. Lo dice todo de retaíla todo el rato. Oye, el referéndum fracasado. Le diu, tenemos que estar unidos para tener un mercado más fuerte para competir cara al exterior. Pero aparte el nombre, diu, aquí hay un nombre que ha hecho mucho daño a España. Y diu, ¿quién ha hecho mucho daño a España? Nada. Y diu, no, Caro Rovira. Y diu, mire, los políticos son fruto de muchas cosas, hay muchas capas de sentimientos. Hay muchas capas de sentimientos. Diu, pero ¿sabe qué pasa? Que hay muchos periodistas que meten mucha gente en la concreta. Son los periodistas. Teniente coronel del ejército franquista que hizo el cambio de papeles de las noticias republicanas durante una semana antes de que viniese Mateo Cabrera, que era el alcalde franquista. Hizo el cambio de papeles, era muy exagerado. Era mi hermano. Y le diu, y recuerda, dice así, y enseñaba, no lo olvides, somos una nación, y Cataluña es un pequeño. Va a cuidar, és verídic. Dic que és verídic. No para de veure ja. Jo passo per l'estimada i tot això. Tela, Li podria explicar un
No, muchas gracias. ¿Quieres té? No, gracias. Gracias. Ara són les 7, és casualitat que tothom aquest... Com em va? No había que pedir perdón.
estava. Això del bascos, el dia? Segur, No, aquí també. Nosaltres no, nosaltres som d'aquí. ¿Cómo se dice votaremos? Ah, molt bé, molt bé. ¿Cómo se dice votaremos? Buscar. Codugú. Buscar. ¿De dónde sois? Más fácil. Al Otamendi, no està allà o no està al Marcelo Otamendi? A controlar la situación, quería decir. Bueno, sois bienvenidos. Pues a ver, si no hace falta que... Pero no se ha acabado el día, no se ha acabado el día. Sí, clar. Hem d'anar persistint, hem d'anar obrint consciències. Està callat, el No, jo no vull sentir res. Està dient un mirar del Puigdemont. Estan a Girona. Si te digo callar, ¿no? A Horta han estat tots. Qui són els responsables? Han dit tots i s'han marxat. Només això. És una decisió. General i diran qui són els responsables.
formada en Hollywood. La curiosa. Sí, bueno, en catalanes, pero salió una Ja han passat aquí. No, els Mossos. Són molta gent aquí. No, és que quasi bé no et sento. Digues. Digues. Aquí d'altres ja han passat, no? Però és que jo no sé qui està. Com que he vist tanta gent han passat, és que no sé, sé que han passat, però no sé. Sí. Ha anat cap allà. És aquí? Està buscant. Està buscant la Cati. S'està perseguint tot. Ara mateix acaba de repetir. Està a la cantonada, ara. A la cantonada. Els usuaris estan dient que ja han guanyat, només de veure això, la pluja, en veure la relació de la gent ja... No seria una gente con nosotros aquí. Victoria moral, però... Ara s'ha de guanyar els camps. La meva mare no passarà. La meva mare no passarà. Vienen a buscarla. Pues imagínate. Que la nova estarà igual. Més, no més. Va sempre allà, no? A la casa de la porta. Ves, aquesta és una foto de la amb la càmera, no amb el WhatsApp, amb la càmera. Bueno, no, però és que estem aquí, a veure, estem configurant el que està passant per diferents escoles. Però ja ens cansarem, sisplau. No, no,
allí, Sí, allà ara potser devia ser... Jo ja fa anys que vaig estar en una mesa... No, per això. És responsable que esteu fent i... A les 9. Tanquen a les 8. Tanquen a les 8. Si no han arribat per aquesta força, que no s'escolta. Sí, portaven... Però sí que poden desplaçar els partits. Saps que va senyal d'esforç? Sí, però no fas res. Sí, no fas mal. Tu espera't. El que diu el nostre senyor no, Cati, vés-te'n allà. Pots passar? Sí. A veure, allí tu ja perds. No sé si m'explico. Clar, però llavors aquell que apunta, aquell que apunta des del Partit Popular, sí, però tu quan entregues l'acte, tu no perds. Què és el que té aquella l'oposició? Es que ahora las no, sí. Bueno, en realitat, això seria el Però ell diu que s'hi ha aprovat. No, Si venen els Mossos, sí. Segurament ara m'hagués estudiat. Que he vist la partida abans. Has vist que la partida abans, però no li has dit, no? No. Molt bonic, molt bonic. No, es que hace rato iba con ella en la mano. Estan anant a tot arreu. I venen i com veuen gent se'n van. Ja està, ho estan dient aquí. Ara no dona com
No, nerviós. No és de les 6 del matí, igual, han dit, qui és el responsable? I han dit, tots som els responsables i han donat la volta i s'han anat. Diu que la Guàrdia Urbana ha retirat urnes a Bueno, pues si ahora yo te digo un depósito con millones igual. Perquè l'alcaldessa de l'Hospitalet, Cati. Hi ha una altra porta. L'alcaldessa de l'Hospitalet. Núria Marí, que l'alcaldessa de l'Hospitalet, va dir que l'Hospitalet no votava. No votava, no. Que no seria els locals. No hauria local. Però això no vol dir que no el pugui fer un altre. S'envia a la guàrdia local d'allí, ja està. Teòricament ho hem de fer tots, això. Totes les policies tenen la instrucció de agafar el que puguin. Ja. I al migdia baixa. Jo entiendo que Es un mensaje encriptado. Ya, cuando bajamos de la silla de detrás, cuando bajamos de la que venía detrás, ¿sí? És un pulpós. És un pulpós de la seva de la Intentem meditar abans de la taula, o sigui, que tenim que fer un banc entre la gent, Sí, venies a veure els apoderats. No, si jo no et dic res, no et dic que s'ha fet. Ah, vale, és les 8:30. Vale, jo he intentat 8:30.
Sí, sí, des d'ahir a la nit. Poso. Ja és de dia? Ja és de dia! Mentre el que llum a dins. Sí, no la freguin, Teniu grup d'apoderats. Ja la cantonada fan Tota l'estona estarà gravant, fent fotos. Sí, Senyora. Home, ja que l'hem aixecat, no? Taules rectorals, qui ens tingui la taula. Qui entra ara? Els membres de les taules. Taules, empoderats, no? No. Membres de les taules apoderats. Apoderats no, membres de les taules. Apoderats no, oi? No. Sí, també. A veure, apoderats? Els apoderats també. Heu ensenyat també. Apoderats. Acreditacions. Algú més? Sí. Perdona. A dintre no es poden fer fotos. Rapidet i que es tanqui la porta, per favor. Sí, tanqui. Ja està? Espera, hi ha una persona. No, ja no pots gravar. Ja, però és que nos van a echar a todos y... Eduard! Espera, que jo que aplaudi fort. Si tot va bé, demà passat. Ja em va bé. Una cosa, si no se completa tabla, sí, serán los primeros Bueno, yo creo que ya es bien aquí. Fan el recorregut, que arribin a l'altra punta. Clar.
Meses i Meses i apoderats! Vinga. Vinga, de clar? Els que estaven a fora. Igualment, no cal. Apoderat. Ja amb el poder. Però ell, la seva parella és Hospitalet. Ja ho sé. Pot venir a votar aquí? Encara no sé. Clar, han de tenir paciència, que vinguin aquí. De 2.315 a 1.000. Tu almenys que et vinguis aquí, vale. No tenim gent a fora, no hi ha gent tampoc al carrer. L'Òscar has parlat? No, és que hi ha gent dels nois a la porta. Dic que veuen una llum a dintre i que hi ha dos nois a la porta. Ah, bueno, perquè ja sé. En un barri... Clar, les altres no vol dir que no s'obriran, vol dir que potser s'han d'obrir o no s'han d'obrir.
sí, vinga. I els... Ara ja tenim la pausa. No han convocat les 8, Però bueno, veu que falta gent per contractar taules si hi ha voluntaris. Per un sistema electrònic. Veu córrer la veu. quantes taules hi ha aquí? Per completar les taules. Sí? 10 dies. Són 3 o 4 per taula. 27? I falten 20? Collons, vinga, anem bé. S'han presentat els que tenen. Molts, no 20. Home, 9 taules per 3 a la taula són 27. De 27 falten 20? Bueno, també és d'hora, Jo quan he sigut taula havia d'estar a les 8, En condicions normals. De veritat que Anem a les 8 i si no, doncs... això no té res de normal. No, és que si es presenten, encara que et presentis ara voluntari, si es presenta el titular... Això, dic que farem a les 8. Que ha d'estar tot el dia no ve a les 5. Que aquesta vegada no hi ha res. Sí que han dit que es pot anar a qualsevol lloc. A mi... No se'n sol? Ja, però que no sé com estarà Martín. El que passa és que l'hospital no s'ha anat. Jo crec que sí, A mi el correu que m'ha passat és d'Òmnium, em sembla. Sí? Taules, sobres, cuines, paperetes... Tot molt bé. Sí? Bueno, ara només hem entrat els apoderats. No ho sé. Taula? Voluntaris. Ah, vale, voluntaris. Quan? Sí, sí, aquí té la taula també. Vale, vale. És la que vols. Sí, que vinguin, sortim els de... Sí. Bueno, que agafi... Estan esperant. Sí, estem esperant. També, el mateix? També. Que haurem de fer més, han de les taules. Aneu demanant si hi ha membres de la mesa per tu.
Una pena. No, però una pena. No ha aguantat. Bueno, encara Mira, ja ha arribat. Sí, després podrà votar qualsevol col·legi. Bueno, el que deien això, que això és el que teniu. Ah, bueno, no. Sí que feia il·lusions, jo. No. Sí, digue'm. A l'entrada mateix, davant la porta. Si després impugnen si algú... Ya se ve, pero no. Ah, que sí? No, ahora es el carrer. Diu, la pluja són les llàgrimes de la Soraya i la S'ho creu, no s'ho creu, perquè és el Rajoy i és tonto, però tu no pots ser. Sí. Sí. Senzill, com no està a la canya,
que han dit que sense les cuines... Ara, que aixeco la mà. Hi ha molta gent per allà. Sí, no pots anar a la tarda, està tot el dia. Molt fort. Per això deia, al final de l'edifici, si seguint la paret... Ja. Hola, Manel. És que la... Vale, és que la parella de la meva filla està ja de vies cases i està més tancats. No. Ja, però diuen que és una puta cosa que van a col·legi perquè fos decidit i demà No, vam mirar la web. Ja està tancat, que no hi ha ningú. Vale. Bueno, pues res, vinga, sort. Vale.
sí. Ens falta gent per muntar les taules. Llavors necessitem que una persona de cada una de les taules es presenti com a voluntari, com a primer votant, per poder constituir-les. Llavors el que farem ara és, tenim, si no m'equivoco, 9 o 10 taules, les posarem aquí els números, que la gent comprovi a quina li toca i fem una filera de 9 fileres i mirem exactament quanta gent tenim de cada una. Sí? Que cadascú comprovi a quina taula li toca votar. Solucionem. Què és la mesa o la secció? Bueno, segons posa allà és de la Fundació 93. Suposo. 93, veus? Sí. Quan entra, això és molt petit. Llavors s'ha d'organitzar, de poder fer ja les 9 files segons cadascú. Llavors falta gent per les meses. Llavors, una fila d'aquí amb altres files. Falten voluntaris. I tota la gent que estem esperant. Simplement falta, el que passa és que ara tenim una mesa diferent. El número 83
Jo sabia que ho portava aquí. Comença cada una persona que aguanta el número. Exacte. Una persona que aguanta el número. Ficant el primer número a cada banda d'allà, mirant cap aquí i la gent entra. Llavors, com que fa la manera, i la mata com jo, perquè ho diu de verificar Cap a on el fem? cap allà. Jo crec que aprofitant que està tot el plec de les sortides, Fiquem-hi la mort. 92, com està cap allà? Que serà un lío entre votar... espera que ho demanin, a veure... Però això que sí. No sé quina taula estem nosaltres. Vaig cap allà i van totes de les taules. Vale, sí, sí, la taula. Quina taula estem nosaltres? No, esto yo creo que es para entrar a la mitad. Sí, pero el primero... Bueno, pues vamos a la 93. 93. Aquí hasta la de la fiebre estaban aquí Sí.
Sobre de les paperetes. Ei! Sobre les 9, no? Sí. És per comprovar si estem treballant el sistema de... 901. Si ho he entès bé, és per tu validar. No pot ser posar-lo a la paret, enganxat, el millor. ¿Tienes que ir? Sí, s'ha trobat un La senyora aquesta li diu que no existeix. No sé si és que no veu. Ven encara no. Ja he estat fins aquí, ara ja anat a casa, just al moment que arribava el Xavier, i era la que ho sabia. Vaig haver d'estar la mateixa fotografia, la mateixa Però ella ho sabia, jo no me'n recordava. vaig fer la foto perquè vaig pensar darrere per no estar mirant, vaig fer la foto. Vine, pots fer una foto. Bueno, per tocar-se la cuella, Jo no sé ni quin número ni quina taula, ho tens tu tot? La taula 88. La Castilla segurament, o ella. Sí, perquè si entra només una persona, no serà ella, que era la que estava. No, però una La que coneixem una cosa. Bueno, potser estem bé. És que no ho sap. Ara tot el dia. Però et donen de menjar? Ja menjarà quan s'ho... No sé, Roger, si el que estic espavilat per menjar, llavors és bé. Perquè demanen que es poden ser voluntaris. Espera.
perquè li han preguntat i no els que estaven. Aleshores ja quan li han explicat s'ha tirat a tot. Poso jo? No. Aquells que han entrat encara segueixen. O sigui que ara... Per això hi han entrat, però han entrat. Una 94, no? El 93 també han entrat. El 93 telemàticament estan connectats tots els col·legis que podem donar tots els col·legis. Va, molt a poc a l'escola. I ara que no hagi fet dos vegades... ¿Has cambiado de roba? Las palmas ya se están. Ya estará de ¿has visto toda la gente aquí? Sí, que estaba caído el partido. No está privado, yo tampoco no. Cada vez que lo buscaba, lo convierten a la universidad. Igual que un soportal, se lo quitaba. Cada vez que venía a café, lo volvían a quitar. Los marcos, porque dice que hay un WhatsApp que cada vegada ya quedaba. Pero gracias a más conseguido, pero si no, no había manera. Cada vegada así la directa.
taula, aniran endavant, suposo. Ah, no! Jo em al carrer i jo segueixo allà. Aplicada. Què hem de fer? Toco la clau. Tot segura, a veure si... No, bueno, ja la tenim, és que no sé si està Pol. Si ve que la noia que ens l'ha deixat, li preguntaré. Si ve que la noia que ens l'ha deixat, li preguntaré. I si no, l'entrarem igual. Bueno. Sí? Fantàstic. La porta on és? Aquí, aquí. La cantonada, mirar, i quan tota la gent s'ha refusionat una mica, s'ha tirat cap a un costat perquè no està. I ja s'han anat. Sí, no, l'aplaudeixen a l'helicòpter, tota la nit. Sí, però el rei no. Què anava a dir de sentit el Turull? Diu que resulta que si tanques un col·legi... Malament, Sí, el temps universal, telemàticament, com a quadre. Vinga. Se queda estático. Ya. Ja fora d'un internet, no? Ja parlarem, ja xerrarem, vale? Ara no et falta detall, Quedeu tots a les 8 i a les 8 falta detall. Hola, petitet. Todos quedaran a las 6 de la mañana. L'amic, Estaràs 3 hores per votar, entres a mirar. mira, sí, però
Jo, pues ja està. Deixa estar. Mira ahí d'allí donde vas sacando que la cosa. Jo quina taula tinc? No, no compres al mòbil. Estàs aquí? Ah, la Pepi. Allà, tota la mama. A veure. I a la trobada? A 92. Allà. Cap allà. Veus? Apa. Apa, nen. Vinga. Ja ens veurem. Passi. Mira, està gravant, creo. I encara sortirà en primera plana.
Le han puesto hablado para que la gente empiece a aplaudirle. Ahora toca venir a la Guardia Civil. Ja estàs cansada. Hola, bon dia a tots. Ha arribat de la mesa que s'hagi adormit i hagi arribat una mica tard. El perdonem, però si esteu aquí, podeu presentar aquí davant, sisplau. Hi ha gent enfocada a les meses. No heu vingut justament a les Espera que ve un. Ve un! Ve un! No. Quan un aplaudeix, aplaudeix tu. Jo dic aplaudir perquè... Quan riu un, riu un. Exacte. Badalla un, badalla un. Jo no sé per què, però bueno, l'acompanyament no estem trobant. Abans ens aplaudíem perquè Si sabeu a la taula que busqueu i heu d'estar aquí tot el dia, Quina taula ets?
Aquí. No, si vull anar a la taula voluntària. Abans el prou, també, collons, així sobrarem. Hòstia, quina putada. Jo que volia que em vinguessin a atendre. Estos són voluntaris, hòstia. 89, 3 persones. 89. Sí, però no m'ha tocat. Ja havia acabat. Ja havia acabat. El pastisser no pensava que hi hauria tantes. Però abans de portar-la ens pregunta el Sant Nicolás. Si és que estem dintre del poder. Hola, 3 persones per la taula 88, sisplau. Es porta el paper. El paper. Ja, però després moltes llibres tenen el 88 per anar a la mesa a votar i aniran entrant de 3 en 3 fins jo. Seria el lògic. No té res a veure, és una votació, Són los voluntarios, Ja, però vull dir, tenen per taula... No, a les 9 entrarem, faré una cua per entrar a votar com normalment. Una cua per tots. Com ens podem organitzar? Sí, també. 3 persones per la taula 86. Ens organitzem, no ens poden fer. Voluntaris per la taula 86, sisplau. Dos voluntaris per la taula 86. Una.
Aquesta escuela donde estamos para los voluntarios. Es que te dije que semana de persona. Cada día que Sin marcar, casi ya. Taula 85, 3 voluntaris, sisplau. 85. Sí que necessiten. Gràcies, Núria. Taula 85. Però no vagi així. No, però això és per Les 3 primeres persones de la fila 84. S'estan constituint les meses. Si no ho entenien, quan obrim per tothom. Bueno, esteu bé vosaltres? Ens hem trucat, vale? Sí, estàs malament? Bon dia, les 3 primeres persones de la fila 83, sisplau. Mira'l. Bon dia, acaben d'entrar observadors internacionals. Recordeu que som un país alegre, festiu, sobretot pacífic. Tardarem una estona que tots pugueu votar. Per favor, no marxeu. Intentem que estigui com està en aquest moment la major part del dia. Us ho demano, per favor. Sí? Moltes gràcies. No, l'acabo de cedir. Així m'agrada. Que no siguis egoista i que no Digues. No.
clar, entenc que serà Ah, vale. Vale, però és que això ja no és com la qualitat. Això era per voluntariat. Jo penso que la cura han de fer com sempre. Clar. Els que arriben nous sàpiguen on estan. I ara un cop hi ha les coses que han venit ja no cal. Pensen que seran capaços. Ho heu sentit? Podem ser uns. Lògicament serà que quan ja totes les... Si és dels primers, jo quedaré per aquí. El que diguis. Ja estàs fent cua per la 88? Ara m'imagino que a les 9 ens diran directament ja que anem Vale, passant. és que avui demà està a treballar i no sé si París Sí, ara a les 9 Sí, passa allà, passa. Les passaries, diverses torres. Però posa, Abans de la formació. Hola, bon dia. La primera persona de la cua 86, sisplau. Ens falta una persona, sí. Vinga, qui aguanta el cartellet a partir d'ara? Moltes gràcies.
De qualitat, Claro, por ahí. Vamos por aquí. ¿Dónde viene? Sí, la meva també és allà, però quan hi han tots els voluntaris jo m'he desfet de la... Hola, Carles. Bé, intentant buscar una noia que faci l'aplicació d'una de la quina més hi toca una. Ah. Igual hi ha entrat. Però jo crec que dintre sí, s'autoritzaran. No? Igual que busco, però no ja està. Ja, sí. Això no s'hauria de portar una ocasió, Ramon, un pèl més amunt. Sí, que estava amb aquesta Posa, que quedarà millor. Bé, us han demanat una mica més. Té un mes, allà? Sí, aquí. Passeu. I una altra per dins ta mare. Vaig a portar-ho, m'aguantes? Ara ja li agrada més. Així tirem. Ja. Ai, mare, torna a caminar. Hombre, que no, que ya la va a Rafa.
trobat alguna cosa, Carles? Sí. Sí, heu trobat? Observadores internacionales. Sí, no sé por qué. Observadores Ah, la policía, vale. Vale. Ya, es que... Ya. O sea, que no han conseguido cerrarla. ¿Pero se dijo dónde? Claro, o sea, oye, pues es tan verde y no cargada, por lo cual, si en algún momento estoy apagada, sería apagada. Pero bueno, André tiene batería. Oye, y una cosa, hay mucha policía, pero hay mucha policía, es decir, ¿vienen camiones enteros o vienen cuadras pequeñas? Sí, diu que estan tornant a la policia nacional per la gestió de les Però es veia la policia intentant entrar i la gent no deixar. Sí, això és el que m'ha dit, que no es deixen No sé quina senyora, la molt Maria, pacífic i molt cordial, però no no sé quina senyora té el vídeo. Sí, això em deia aquest noi ara del
Ai, sí, perdona, filla, què m'has dit? Vale, voy. Espera. Jo sí, Ok, te tengo. ¿Sí? Sí, sí, he hecho foto y ya lo bajo. Gracias. Escolta, estaria bé que el meu pare... Carles, veus el meu pare? No, que si veus el meu pare, carinyo, tu. Sí. No, no? És que l'han perdut. Ah, ja el veig. Ah, allà, vale, vale. Pensava que no arriba, que no... Dic, ve a les 6 del matí per ara perdre's. No pensava que et perdíem. I és perdut. No, no. He trobat una més jove, una que té 67 anys. Ah, no, 67 anys, he pensat, va marxar. Jo tinc 67 anys, tu ets més jove, ja vaig més. Quina taula està? No ho sé. És que ja ho... No, perquè dic que han arribat observadors internacionals i no sé molt bé què vol dir. A veure... Això ho tindria que veure el món, no hauria anat... País de la bandereta. Això sí que no vaig anar. Apagats un poco perquè si no... No, no, ells no fan res. Donen fe de que sigui... Quan jo era petita, no faltava el primari. Sí, després, veritat del cuento. I a part, també ens dona 100 minuts a les 6, no? Per això, que no es veia alguna cosa, de les 5 mitges, no es veia 10 minuts ja. A mi aquesta última hora és la A mi com ara fotia tot amb això, el bocata. Tens gana? No, no, si tinc ganet. Vale, pues allà. Sí. Perquè ara és com que obrin ja. Sí. Endavant. Però diu que no poden arribar a la nacional. A Balmes també estan allà, però no deixen arribar, però no persones allà que no deixen passar, apareixeran, això t'ho dic jo. Sí. De fet, quan jo venia cap aquí, que era a primera hora, sortien tots de la ronda i sortien tots els cotxes, però també es pot anar cap al programa. Però
Vindran, han de venir. O sigui, vindran de venir. No caldria que vinguessin. Jo només espero que ningú se li vagi la màquina. Papa, no desapareixis molt ara. Sí, bueno, vale, però camina cap aquí, sí? Vale, papa, senta't un moment aquí, vine. Sí? Bueno, no, ja botarà les trobades de l'amor. El que no m'estranyaria també és que des de faci bulla i coses així, i després diguem si nosaltres, això seria la nostra Jo penso que tenia que estigui ple. Deixeu passar, sisplau, que estigui la primera a la primera. Ara Susan, vine cap aquí i després passo a l'altra persona. Pai, com estàs? No, que ella no aguanta massa rato. Ben bé. No obrir la porta? Sí. Ja claro que no obrin. No, ja hem dit que trigarà això. Ja han avisat. No, és que no ens poden empar. Mira, diu que passi. Si quieren entrar, pueden entrar. Sí? Pues entra tu també, mamà. Passa. Porta que s'obre cap a fora. La premsa no s'està donant. És que la tele, la televisió no s'està donant. No, la Papà, acompanya la mama. Esteu a la 92, mare? Bon dia. Les taules estan constituïdes. Són les 9 i 10 del matí, una miqueta més tard. Anem a fer una provatura... Vale, a veure. 83. 83. Per ordre, 83. Calma, 83. Dos votants per la taula 83. Ja venen. Anirem per ordre. Feu espai per la gent que té problemes de mobilitat, sisplau. Després
Espera. Es van agafar molt ràpid. 84! Ara després ho diran. No era bona idea. Ja ho he vist. 85! 86! 87! Agafeu les paperetes de dins, les de casa les deixeu a la butxaca. On altaveu? A la 88? Estem provant, 88? Però en deixem entrar dos. Tio, que ho tenen... No, però han entrat, és que... Ja han entrat, el 89 ja han entrat. Sí, perquè el de les files que és que era per subscriure, ho segueixo dient, ja. Bueno, i que està amb el cartell i la pot entrar. I a Barcelona, a Ramon Llull també. A Ramon Llull i a la Joan Balmes, no? Al pati, i després que me la porta aquella. Sí, però no tenim, no podem que... Sí, ja vindrà Sí, però és que després... Encara han entrat? No, han entrat... No, és que no estan bons. No s'han puesto en su sitio. La prova, perquè no es debe cada prova.
Sí, pero ya han entrado. Han entrado de todas las filas que han pedido porque ya había gente por aquí. En lugar de estar en su sitio, ens esperem. Ja han entrat a 93. No, per 93 encara crec que no han entrat. Però em sembla que la meva parella està preguntant si hi ha algú de 93 o algú. Sí, però per a la nostra fila, per exemple, que eren els primers, ja han entrat les persones que estaven. Clar, perquè al final ja estaven en la fila. Però han dit que trigaran una mica. Jo crec que avui serà un dia allà. Com a mínim que, a veure, avui he viscut els últims 5 anys a França i com de diaris, per exemple, a Le Monde és a la portada i a Le Monde és a la portada i a Le Figaro hi ha 6 articles de la pàgina web que parlen de cada 15 minuts. Llavors, l'important també és això. Ja et dic, els francesos són els pitjors en aquest aspecte. Muchas horas. Escòcia deu anar... Desde las 5. Y aún te quedan, Tant ¿no? és demostrar que hi ha voluntat, no sé què, d'aquí no sortirà res. Por eso de momento. Sí. Sí. Yo espero 2 minutos. Yo espero 2 minutos. Bueno, poso un tallar des d'ahir a la nit. A la nostra taula hi han entrat els del 93. No, vale. Som els primers. Un moment. Ja està que problemes informàtics, però ja s'estan solucionant. Us dic la veritat. Molt bé. Cosa de minuts. 89, sisplau, pot entrar les meses que tinguin el 89. Sí, Jo primer, tio. Tu ves a prendre pel sac. Tu ja s'has esmorzat i tot, segur, cabron. A què ja s'has esmorzat? Per algo val. Sí, és que va. Per algo val els enxufats. Però el pan al bar a fer cabró. 89. Sí, aquest ja està entrant. Li hauràs d'explicar. Per evitar que se'ns infiltrin insectes estranys. Llavors, per favor, feu un passadís, perquè si no, no sortim i no bateu. Deixeu un trosset. Si veieu que ve alguna persona que no us sona del barri, tanqueu el passadís, sisplau. Respecteu les files. Feu Aquest és el la gent gran. Els pares han de moment no sé baixar. La policia té que portar la mà, no? La 89 i la gent. La 89. No era la que podia passar? Sí, la que podia passar. Sí, perquè ara demanen gent gran. 89, gent gran. Sí, aviam. 89, gent gran. Mira la petita.
Jo sigo, jo sigo. Farem d'altres activitats de gent gran. És que clar, jo he pensat, si vaig baixar ara amb el pare, prefereixo quan la cosa estigui una mica més calmadeta. Ma mare, si és que ma mare estava ahir aquí, estirada, es podia aixecar. Bueno, de fet em va dir que és urgències, i vaig dir, mama, si és urgències, m'ingressarà i no podrà portar. Això que... Si t'ingressen, va, Una manera d'amenaçar la pobra. però és que és la veritat. Jo ja li diré que no vull quedar-me així, jo faig prisa, un cop entres allà... Sí, home, les coses que... Hauríem de saber per l'altra forma que no deixes de entrat de paisà, com es pot la ciència. Conèixer els veïns. És impossible. Vecina, què és?